Hola, bona tarda. Benvingudes, benvinguts. Gràcies per estar aquí i compartir aquesta estona amb nosaltres. Jo sóc el Joao i avui modero aquesta conversa d'aquest cicle que li diem Argument de Barcelona, que és un espai que intentem generar amb els centres cívics de la ciutat, amb uns quants centres cívics que hi participen, per tenir un espai que sigui de conversa, de compartir i de reflexionar sobre qüestions que són d'actualitat i que ens preocupen a la nostra societat. No? A cada edició triem un tema i en cada centre intentem treballar diferents perspectives o mirades sobre el mateix tema. No? I en aquesta edició l'hem titulat No puc més, mirades als malestars i la salut mental, no? Justament per posar sobre la taula aquesta qüestió sobre la que hi ha una preocupació creixent a la nostra societat i intentar-la mirar des de diferents punts de vista. No? Aquí vam estar parlant ja sobre la relació de l'art amb la salut mental, hem parlat sobre pressió estètica, hem parlat sobre les condicions materials, no? per arribar a la felicitat o per fer front, diguéssim, en aquests malestars. I avui posem la mirada sobre un espai molt concret i els malestars que s'hi produeixen, que és l'escola. No? I aquesta sessió l'hem titulat, doncs, com veieu aquí, quan l'escola no és refugi, entendre el bullying. No? I per això comptem amb dues convidades que ens ajudaran a donar-hi voltes i anar desgranant aquesta qüestió. D'una banda tenim l'Anna Pérez Vigil, que ella és psiquiatra infantil i juvenil, doctora en Medicina i du a terme la seva tasca assistencial al Servei de Psiquiatria i Psicologia Infantil i Juvenil de l'Hospital Clínic de Barcelona. És coordinadora de l'equip clínic d'intervenció a domicili a l'Eixample, un equip multidisciplinari pensat per oferir suport en salut mental als adolescents amb dificultats emocionals o patologies mentals que no demanen ajuda i el seu entorn familiar. Sí, benvinguda, Anna. Gràcies. Només corregir que ja s'ha acabat aquest projecte i que ara treballo al Centre de Salut Mental Infantil Juvenil. Vale, però... perdó, que és veritat que abans ho parlàvem i he tirat de la bibliografia. I d'altra banda tenim la Fàtima Zarfani. La Fàtima és graduada en Psicologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, psicòloga i ara mateix està estudiant el Màster General Sanitari de la Universitat de Barcelona, està interessada en Psicologia Social i Clínica, en concret amb tot allò que té a veure amb el trauma, el maltractament, l'abús sexual, la violència de gènere, i és coautora del llibre Pedra, paper i tisores, de Víctor Panisello, que és un llibre de ficció que retrata la història d'un grup d'adolescents i assetjament escolar, no? Que està construït col·lectivament a partir de les vostres experiències. No? O sigui, benvinguda, Fàtima. Gràcies. Doncs d'entrada, per començar aquesta conversa, el que us volia plantejar és una pregunta molt bàsica. No? Normalment comencem desgranant el títol, que és què és el bullying, no? De què parlem quan parlem de bullying o d'assetjament escolar. No? No sé com ho definiríeu, com ho explicaríeu. No? Sí, si sé qui s'anima a trencar el gel. Començo jo. Bueno, el bullying o assetjament escolar és un tipus de maltractament que s'inicia en l'àmbit escolar d'un jove que exerceix una agressió, una violència sostinguda en el temps a un altre jove que és víctima d'aquesta violència. És un tipus de violència, per tant, i una vulneració dels drets humans. No sé si vols afegir alguna cosa, Fàtima? No, estic d'acord, sí. Perdoneu, que amb el canvi de micro estic despistat. I una mica, com diríeu que es plasma això o com podem reconèixer, no? Això dins de l'àmbit escolar? També una mica amb aquesta idea, no? Que el que hem intentat plantejar amb el títol, que pensem que l'escola ha de ser un refugi, però a vegades és un lloc on justament es produeixen aquestes formes de violència. No? Clar, com es plasma? Jo en relació també amb la primera pregunta que deies de què és el bullying, moltes vegades no se sap identificar o no s'identifica bé perquè a vegades és com això és un conflicte entre nens o conflicte entre dos amics. Llavors, moltes vegades s'intenta utilitzar el criteri de durada per dir si és un bullying o no és un bullying i jo amb això no sé si estic gaire d'acord. Després també veure quin és el comportament del grup de classe, dir si és realment un conflicte entre només dos companys
com reacciona el grup davant aquest conflicte. Si realment és entre dos companys, no hi haurà com aquest silenci de vale, aquesta persona li està fent mal i a la vegada com el que el deixen de costat. Si és un conflicte entre dos, hi haurà posicionaments, la gent discutirà, coses normals, tothom de la classe ho sabria, inclús els tutors. Però amb el bullying això no passa. És com tot molt silenciós. La gent sap el que està passant, alguns no ho volen admetre, alguns sí, però es callen. Llavors és com molt tot silenciós. S'amaga a propòsit, jo diria. No sé si acabo de contestar la pregunta. Sí, totalment. No, jo afegiria, pensant en això del refugi, que idealment ho hauria de ser. Hi ha lleis que així ho emparen, que els centres educatius han de ser lliures de violència, però que al final les escoles, no sé si estàs d'acord, Fàtima, però és un reflexe de la societat. I al final, en el bullying pot haver-hi una violència explícita, que és la de la persona que agredeix, clarament física o emocionalment, o ignorant, no? O sigui, hi ha aquest tipus també de violència que no és tan directa, però després, dintre de les violències implícites, està el silenci, no? O sigui, això és una violència també que s'ha de contemplar i que segons la meva experiència és el que fa més mal, perquè a l'agressor se'l calla ràpid si no hi ha un grup de 25 persones que l'estan reforçant positivament. Que aquí en tot això interfereix la por, la por màxima en la persona més agredida i també en aquest grup silenciós jo crec que moltes vegades també impera la por, que també podem parlar de com afrontar aquesta por. Sí. Clar, la Fàtima treia aquesta qüestió que recollies del silenci abans de començar a parlar d'aquesta idea dels espectadors, de gent que mira i no fa res i no diu res. Clar, aquesta violència, escoltant-vos, penso al final, més enllà de l'explícita, té un caràcter potser ambiental, com que va reforçant tot això. Sí, o sigui, la persona que exerceix la violència normalment obté un reforç positiu, ja sigui ser un líder o tenir més poder, que després també podem parlar de què fa que aquesta persona exerceixi violència, que també s'ha de poder mirar, quin és l'entorn familiar, d'on ve, els valors, però sí que... Exacte, o sigui, hi ha tot aquest entorn que calla i fa que aquesta persona se senti amb més poder de continuar fent mal. I després els professionals o els professors penso que ja hi ha moltes mesures que s'estan aplicant i cada vegada es té més consciència, però que és difícil que ho vegin. La Fàtima em pot parlar de quina va ser la seva experiència o què en pensa ella, però crec que és difícil que ho detectin, no és fàcil. I aquest és el problema, que com més ràpid es detecti, més fàcil és la reparació i la recuperació també emocional, però que moltes vegades es triga anys en detectar-ho. I el que no es pot exigir és que la víctima sigui la persona que demani ajuda, perquè és molt difícil, perquè està morta de por. No sé si t'hem contestat, perquè hem donat una mica de volta. Però... Sí, pensava, aquesta qüestió de la detecció, tu començaves parlant justament això, de què s'identifica o no s'identifica com a assetjament. Quan diries que es detecta o per què es triga tant en detectar? No sabria dir en general, però per exemple, des de la meva evidència quan vaig patir el bullying era que no et prenien en sèrio. Jo tinc records de quan era petita, perquè a mi em va començar ja des de la primària, 6-7 anys, i com ets tan petita, els professors diuen ai, doncs si et molesta aquesta persona, vés a jugar amb l'altra. Però clar, jo tenia el record de dir-li però és que ningú vol jugar amb mi, tothom m'està fent el buit, llavors què faig, amb qui jugo? I clar, tens com experiència rere experiència i al final dius, si és que ningú m'ajuda, a qui li demano ajuda? Si els adults m'han de protegir i m'estan dient que em busqui la vida d'alguna manera, m'estan dient que no hi ha un problema. I clar, per mi hi ha un problema, ells me'l neguen, i allà es generen problemes d'ansietat i no sé què, i clar, tu t'ho calles, tu t'ho menges i creus, i aguantes tot això fins que un dia explotes. I és quan explotes, si és que pots explotar d'alguna manera, que es diu, mira, aquí està el problema.
o a vegades si et trobes amb algun professor, sobretot per mi és algun professor que intervingui o alguna amiga o algun amic que es posi enmig. Però normalment ser tu capaç de parlar és molt difícil perquè de primeres moltes vegades no et fan cas. I en aquesta cosa, no? Us preguntava com per detectar-ho, que a vegades és difícil com detectar-ho una mateixa, no? Que a vegades potser penses el problema és meu, no? I no és d'aquesta violència que estic patint. No sé. Totalment. Jo de fet vaig tenir, i a vegades el tinc i tot, de dir, segur que he viscut bullying? O sigui, jo parlo amb la meva psicòloga i em diu, tia, sí. Però clar, jo en el meu cap a vegades, si és com, també com en el bullying hi ha molta manipulació, moltes vegades allò, no, només estic fent broma, o no, és que tu t'ho prens tot molt malament. Clar, et fan aquests jocs que tu al final dius, és que jo ja no sé què estic vivint, no sé si sóc jo que estic exagerant, però clar, veus la història i dius, hòstia, tu m'has estat fotent que flipes, perdó pel llenguatge, però és com, clar, m'estàs fent mal i m'ho estàs negant. I després tu també t'ho acabes creient, dius, soc jo, i després quan penses i reflexiones i dius, a vegades estàs com, sí, no. Per exemple, per vindre a la xerrada vaig tornar a passar per aquest procés i vaig dir, sí que vull fer això, vull explicar la meva vivència perquè sí que he viscut bullying, però com encara estic treballant tot aquest tema i encara ho estic processant, o sigui, jo encara amb els meus 24 anys estic tractant-me això, estic encara aprenent a ser jo mateixa perquè no sabia com era jo, de tants anys de cohibir-me després del que he viscut i clar, és que a vegades si tu tampoc ho saps o t'acabes reprimint a tu mateixa, com demanaràs ajuda? Si és que no ho saps? És que em sembla importantíssim tot això que està dient la Fàtima perquè tot el que està explicant és el que em diuen a mi els joves a la visita i costa molt que puguin arribar a parlar com està parlant ella. Ells es qüestionen una i altra vegada que per què a ells, que alguna cosa hauran fet ells. Afecta moltíssim a la seva autoestima, però és que tot això triga anys en reparar-se. I que és molt difícil que una persona que està tan vulnerabilitzada pugui demanar ajuda. I què és el que fa que pugui demanar ajuda? O sigui, tu, Fàtima, deies quan explotes o quan trobes algú, tu també treballant amb joves des d'aquesta vessant més d'aquest acompanyament. O sigui, què és el que permet fer aquest pas a demanar aquest suport? Quan arriben a les consultes del Centre de Salut Mental Infantil Juvenil on jo treballo, venen amb sintomatologia, ja, per tant, per mi és tard, molt tard. Venen amb símptomes, des de símptomes d'ansietat, moltes vegades símptomes de depressió, d'absentisme escolar, deixen l'escola, això és un símptoma clàssic, perquè eviten el lloc on estan sent endanyats. Moltes vegades autolesions, ganes de morir-se a mi m'arriben amb aquests símptomes i de fet moltes vegades arriben els símptomes i des de que verbalitzen els símptomes fins que podem arribar a entendre que hi ha hagut una situació d'assetjament escolar o de bullying, passa temps, nosaltres ho preguntem, però de vegades em diuen no hi ha abús sexual. També si no hi ha confiança i no hi ha vincle, no s'obriran persones adolescents a explicar experiències tan íntimes i doloroses. Necessites primer que hi hagi un clima de confiança, però que moltes vegades has patit alguna situació difícil, diuen que no, fins que quan ja hi ha confiança són capaços d'explicar-te què t'ha passat i moltes vegades ni ells ho identifiquen com a assetjament. Així és com m'arriben a mi. No sé com la Fàtima va poder demanar ajuda. Clar, jo realment no vaig demanar ajuda en si. O sigui, després d'acabar el batxillerat i tal, vaig dir, vale, jo necessito ajuda perquè tenia problemes d'ansietat i tot això. I això és el que deia com explotar, de dir, vale, m'estan passant coses, o sigui, no havia explotat en si, perquè jo dic explotar i potser intent de suïcidi, potser, o començar a fer rabietes, o ser com més violent, o aïllar-te totalment de la societat, per així dir-ho. Seria com l'extrem. Però jo no estava en aquell extrem, estava en plan de, jo sé que m'estan passant coses, m'he donat compte que no era normal i dic, vale, jo necessito ajuda, però no anava expressament per al bullying. Jo tenia fòbia social i dic, vale, puc bé a la psicòloga a tractar-me això, la fòbia social. I després dic, vale, això és que em ve una història, això no és
que ho he tret jo de la manga, sinó que he tingut un ambient que ha afavorit a que m'apareixi aquesta condició. I és com vaig acabar anant. Les sintomatologies, això que deies tu. Sí. Que són com... Bueno, sí, és molt semblant al que ens deia l'Anna, no? I que aquest explotar que deies potser és el mostrar altres símptomes, no? També, sí. Clar, i ara us escoltava i pensava quin és l'accés que tenim, no? A poder... O sigui, quan tenim, no? Quan s'externalitza aquest malestar o aquesta violència té aquestes conseqüències, com podem arribar en espais on ens donin ajuda, no? Perquè al final, una cosa parlant, no? En aquest cicle sobre la salut mental, un tema que sempre acaba sortint sobre la taula és l'accés difícil o l'accés desigual, no? A una atenció, a un acompanyament, no? Per més que tinguem serveis que van creixent enfocats a joves, no? No sé com ho veieu vosaltres, no? O sigui, qui té la possibilitat d'anar a teràpia, no? Quan comença a identificar el que li està passant. Clar, jo abans de passar aquest punt pensaria en tot el que pot fer l'entorn familiar, l'entorn escolar, l'entorn social, no? Que crec que és importantíssim, no? O sigui, per respondre breument a la teva pregunta, doncs, bueno, hi ha els centres de salut mental infantojuvenil, que hi ha un a cada districte de Barcelona, no? I els diferents municipis, que a través del pediatre, o sigui, l'important és la detecció. En quan es detecta, bueno, si ens podem posar a parlar aquí de les llistes d'espera i de tot això, però que són temes que en infantojuvenil almenys que són bastant sensibles als professionals. I quan arriba via pediatria, no? Hi ha psicòlegs dels centres de salut mental infantojuvenil que van als centres de família, als ABS, no? als centres de salut, a fer un cribatge de les persones que tenen problemes de salut mental, i els que són així aspectes una miqueta més lleus els poden tractar allà o amb la família, i els que ja tenen una entitat els deriven als centres de salut mental infantojuvenil. Llavors jo crec que sí que hi ha vies de tractament. Jo insisteixo que per mi el problema és que no es trigui 4 anys en detectar, no? Perquè hi ha tant de mal, dany emocional fet, que després és molt difícil reparar-ho. No sé com ho veus tu. No, jo també estic d'acord, i també jo el que considero molt important és que hi hagi un psicòleg present, més d'un psicòleg realment, perquè són molts alumnes en una escola, un institut, en el que pugui fer aquest acompanyament, perquè tots coneixem algú a classe que era o molt cohibit o l'altre que era molt agressiu o que feia mal als altres a classe. Llavors és com, necessites algú que t'ajudi a detectar, no per fer una teràpia potser, però dir, mira, aquesta persona o està patint o veig aquestes coses, el que sigui. No sé com funcionaria, però és dir que hi hagi algú que sàpiga com detectar una mica això, que formi els professionals, els professors, i fer algun tipus de protocol que pugui ajudar a detectar bé. De fet, hi ha un protocol fantàstic que té 90 pàgines a la pàgina del GenCat de Catalunya, que té moltíssimes eines i vídeos de divulgació, i que hi ha centres que apliquen molt bé, hi ha altres que no tant. Al final jo crec que depèn com tot de les persones, no? Però que crec que és clau que abans d'arribar a especialistes de salut mental, que no sempre cal, perquè si es detecta ràpid, que als centres educatius hi hagi persones en les que aquest jove que està sent agredit pugui confiar, que moltes vegades la persona més accessible és el tutor o tutora, o l'orientador, i que s'apliquin els protocols, però que clar, a vegades penso, als tutors i tutores també els demanem com molt, perquè tenen classes de 30 nois i noies, però que a la mínima que coneguin una mica a l'alumnat i vegin canvis, i que hi hagi també una relació fluida amb les famílies, que les famílies també a la mínima que detectin els canvis, perquè abans no ho he dit, però les persones que arriben a la consulta no arriben perquè elles volen, arriben per les famílies o per les escoles de vegades. Un adolescent de 14 o 15 anys no té gaires ganes de veure una psiquiatra, por maja que sea. I que crec que és que puguin trobar un entorn de confiança o un amic que els digui no t'estàs tornant boig, o sigui, el que està passant és real i ho estem veient, i jo no tinc prou valor per anar i dir-ho tampoc al profe, però per exemple aquest amic o amiga pot dir-ho als seus pares i escolta, aquesta persona hi estan fent això i estem tots morts de por, no? O sigui, jo crec que és com trencar amb això per intervenir l'abans possible. Una mica reiterativa amb el tema, però és que em sembla molt important. Sí,
Sí, i vinculant amb això, no? Tu abans apuntaves a una qüestió que era quines són les causes d'aquest silenci, justament, no? I ara us llenço la pregunta, que és quines són les causes, no? Què provoca que tota aquesta gent, no? Més enllà de la gent que agredeix, estigui com reproduint o amplificant, no? O fent veure que no existeix aquesta violència. No? Jo crec que la por juga un paper fonamental. I ara parlo de la meva experiència personal, que no vaig patir assetjament escolar directament, però que sí que a la classe on jo anava a l'institut hi havia un noi que estava patint assetjament i jo i una amiga meva teníem molta por i al final, no, amb el recolzament de les nostres famílies, vam parlar amb l'equip directiu suplicant que no ens delatessin i van poder posar mesures. No? Dic, si jo, que no era la persona agredida, tenia aquesta por, perquè els agressors tenien molt de poder, estaven fent molt de mal, doncs crec que la por juga com un paper molt important. Després, com deia la Fàtima, la manca de formació, no? la manca de... Crec que si s'adrecés a aquest tema explícitament, no? En els inicis de curs, obertament, a formació de tot el professorat i sensibilització, com es fa amb la perspectiva de gènere, no? Amb l'antiracisme, formació a tot l'alumnat, perquè aquesta majoria silenciosa de la que parlàvem sàpiga on es pot adreçar, en un espai segur. O sigui, es necessiten, jo crec, espais segurs per fer tot això. I bueno, les causes també dirien que hi ha una normalització de la violència, no? Que a la societat en general ho estem veient ara, no sé, que normalitzem, i que una broma, que abans també ho indicava la Fàtima, només és una broma si fa gràcia a tothom. O sigui, si és una broma només riu el que l'està fent, potser és que no és una broma. No? I que tot això, bromes o clatallots o coses que poden semblar com bromes, doncs ja són actes que estan fent molt de mal. Sí. No sé com ho veus, Fàtima. No sé tampoc si has pogut parlar amb gent, no? I si has pogut dir-li a algú per què no vas dir res o per què no... Clar, jo també vaig ser, o sigui, a part de jo sofrir, també vaig veure altres persones patint al mateix temps. I és això de dir, és que si em fico jo encara rebré més. Llavors això també, aquesta por de dir, doncs, potser jo també rebré més per a sobreparlar. Llavors jo és una cosa que també he identificat, però altres motius tampoc et sé dir. I crec que tampoc hem de perdre de vista que els adolescents, o sigui, és l'època, l'adolescència en la que els pares deixen de ser els referents i són els iguals. Per tant, el que pensin els iguals de tu és importantíssim. Tenir l'acceptació dels iguals potser és el moment vital en el que això té més importància. No? Llavors és com molt difícil si no es treballa molt inicialment i s'explicita i es fa un circuit on hi hagin espais segurs per poder parlar d'això, s'introdueixen aspectes d'educació emocional a les classes, no? O sigui, un munt de mesures per fer que aquestes persones s'atreveixin a parlar, més que fer que la persona que està rebent l'agressió pugui parlar. No? I respecte a la persona que està realitzant l'agressió, també crec que és importantíssim que s'indaguin en les causes de per què està passant això, no? Que es pugui parlar amb aquesta persona, que es parli, no? Sense jutjar-la d'agressor de per vida, perquè afortunadament no tots ho seran, que es parli amb la seva família, que s'entengui el context si està patint violència. No? I pensava, no només violència de maltractament o d'abús, no físic o sexual a casa, sinó de vegades com negligències afectives, no? I a vegades inconscients, perquè penso en pares, no? O famílies que treballen 12 hores al dia, que no estan amb els seus nens i que els nens estan sols a casa tota la tarda exposats a violència, no sé, en el porno... És que hi ha violència per tot arreu. Bueno, m'he enrotllat una mica, però em preguntes per les causes i és que són moltes. No, parlàvem, en l'edició anterior d'aquest cicle, parlàvem justament sobre la pau, no? Era com el tema, i una cosa que sortia molt era aquesta cultura de la violència i com s'anava reproduint. No? I ara aquí com a Falca, una de les sessions les vam dedicar justament a educar per construir la pau. No? Era el títol de la sessió que, ara no recordo, Irene, si està penjada en streaming o no, però la podeu buscar. I que parlàvem, per exemple, d'un programa que es diu Tutoria entre iguals, no? Que justament com generar aquests espais en què puguis tenir referents dins de l'institut, no? els que puguis acudir. No? Però amb aquesta qüestió de les causes que anaves apuntant ara, us volia demanar com d'aprofundir una mica en què podeu identificar. No? O sigui, tu apuntaves com aquesta cultura de la violència, situacions potser, no? De desigualtats que acaben desembocant en aquesta altra expressió
de violència, no? Dins dels instituts o entre els propis joves. No sé si teniu alguna idea d'algun camí més que ens ajudi a explicar, no? Aquest tipus de violència. Vale, o sigui, dius potser algun tipus de conflicte social que es reprodueixi en les aules, dius? Per exemple, no? O el que deia l'Anna, no? Gent que pateix situacions de mancança afectiva, diguéssim, no? A la seva llar, i que això el trasllada a violència cap a altres persones, no? Quan està a l'institut. Vale. Ens preguntes per altres tipus de violències que se'ns acudeixin o causes, no? D'aquesta violència que és l'assetjament escolar. No sé. Ja. No sé, jo la meva experiència és de que moltes de les persones que exerceixen la violència han après violència, ja sigui en els entorns familiars, sobretot, que crec que són la base de tot, o a la societat, no? És que a la tele, als videojocs, a molts entorns, i que tenen moltes carències afectives i moltes dificultats de gestió emocional. Altres, crec que des de la meva experiència és com la causa principal. Sí. No sé si podem pensar entre tots, Sí. Clar, el que dius que aprenen violència, jo per exemple sé 2 casos de les persones que m'agradien, per així dir-ho, sí que tenien conflictes importants a casa i sé que en certa manera ho estaven traslladant a l'escola, a l'institut. Llavors, jo a vegades també, i això és el que jo penso, si per exemple socialment ja veiem com per exemple classes socials més altes menyspreen a una classe social més baixa, això també es veia molt al col·le, saps? Jo en aquest cas era classe més baixa, no anava a excursions, no sé què, i ai, la Fàtima. I era com, a vegades jugant amb aquest menyspreu de dir, ai, és que tu tens menys amb què defensar-te, no estàs en aquesta classe social més superior, no? Que tothom tenia més diners, no sé què, i això també es veia com... Veia molt aquest reflex social, no? O el típic de veure la sèrie, el típic grup popular que feia fer bullying, i si tu vols ser popular en l'escola acceptat, doncs a vegades jo crec que també fas aquest aprenentatge de si tu en la televisió vols molt que els guais al col·le són els que fan bullying, doncs tu o faràs bullying o et callaràs quan vegis bullying perquè mira, estaràs a part dels guais, per així dir-ho. No sé, veig com moltes vegades, penso, dic, és que jo crec que al final representem la societat en petit, en situacions més tancades i més petites. Per això quan la gent diu que això és conflictes entre nens, que són coses de nens petits o adolescents, no, és que és un problema social per mi. No és tant que 2 nens decideixen fer-se mals uns als altres perquè sí, perquè són nens, sinó perquè realment ho aprens a algun lloc. I si ho han après és d'on? O a casa, o en el mateix col·le, com actuen els professors també, els veïns, la tele, i ara més, com hi ha molt les xarxes socials, que està per tot arreu, és que d'allà treus tot. I llavors, si això tampoc està controlat a vegades, afecta. Clar, escoltant-te pensava justament en aquests referents culturals, no? I pensant, jo què sé, en sèries, fins i tot quan els protagonistes o les protagonistes no són com les guais, no? Hi ha aquesta figura dels populars que són aquesta figura com violenta, no? I per més que això entenc que vol ser un retrat del que passa en un institut, potser acaba reforçant també, no? Aquesta dinàmica, no sé. Sí. Jo ho veig molt, jo almenys dic, és que ho veig en tantes sèries, en tants llibres, en tants... Dic, no he vist mai realment un model de grup popular al col·le que sigui realment bona gent i que s'ajudin entre ells, que creen una bona comunitat. O sigui, això crec que quasi mai ho he vist. Llavors és com, clar, és que si també veus això tant a la tele, diràs, potser escolliré el bàndol que no em facin mal a mi. Que també és una mica supervivència, de dir, si no puc confiar en ningú i no sé què, i l'escola és aquest ambient, doncs diré, jo m'aniré al costat on no em facin mal. Potser veig algú que li fa mal, no m'agrada, no vull participar, però tampoc diré res. I llavors gires la cara. Jo crec que aquest aspecte que deia la Fàtima de la supervivència, no? Que a l'adolescència, a l'escola també, però sobretot als instituts, no? És molt important que no t'assenyalin, doncs
molta gent va en contra dels seus propis valors per no estar assenyalat. No? Sí, i també pensava, no, en causes, doncs evidentment, causes d'orientacions sexuals que no són hegemòniques, no? Ètnies que no són la majoria, doncs tot això també pot vulnerabilitzar molt a la persona, no? Tot el que sigui diferent, no vull dir diferent, no? Que s'ha sortit de lo hegemònic, pum, cap allà que van, no? Però que moltes vegades no és ni això, moltes vegades, l'últim cas que jo vaig veure és una persona que tenia una personalitat, que deia les coses que pensava i per no ballar-li l'aigua al líder megapopular, doncs el líder la va creuar i va fer que tota la classe sencera la hiés. I aquesta persona encara s'està preguntant: què he fet? Algú dolent he fet? Alguna cosa malament està dins meu? En relació amb això, una cosa que sembla interessant i que hi penso sovint és com a vegades és des d'aquesta pròpia violència que et fan veure que ets diferent. No? O sigui, jo penso en el meu cas, clar, de cop et diuen maricón quan tu no penses encara ni en la sexualitat ni en relacions sexoafectives, no? I al final com l'assetjament, tu apuntaves a qüestió de classe, no? Però que acaba sent com una manera de marcar-te i dir tu ets diferent a la resta, no? Quan potser tu fins a aquell moment no havies pres una consciència d'això, no? No sé com... No, sí, totalment. O sigui, també és el que deia ella una mica de que acabes aprenent que hi ha alguna cosa dolenta en tu. O sigui, si ja veus tu en tu mateix que ets algo diferent, orientació sexual, transsexual, prens una cultura diferent, país diferent, és com tu ja saps que ets una mica diferent i si a sobre veus que al teu voltant et tracten com a tal i a sobre et rebutgen i des d'una edat molt primerenca, o potser no tant, acabes també aprenent que per ser diferent et mereixes aquest tracte. Llavors és una mica aquest aprenentatge que és molt dur que acabes fent. Perquè clar, si al final tot el teu entorn et tracta així, t'acabes creient que tu tens alguna cosa dolenta, que tu mereixes. És com una mica masoquista, però és veritat, que t'acabes aprenent això, que tu mereixes, perquè et tracten així, els professors diuen, bueno, et passa això, doncs vale. Dius, vale, doncs m'està dient que estic malament, m'està reforçant aquesta idea. Si a casa també vas i no et prenen en sèrio, vale, m'estan reforçant la idea que jo no estic bé o estic veient coses que no existeixen, que em sento malament perquè sí. No sé, estic com barrejant una mica les idees, però és com veure una mica la complexitat de la situació de veure, és que fas un aprenentatge al final de dir m'estan fent mal cada dia i em diuen que no és res o giren la cara, llavors dic, vale, doncs soc jo el problema tota l'estona. Tant pel missatge que t'estan dient, per qualsevol cosa que t'estiguin dient, més el dir, vale, és que ningú em fa cas, jo veig alguna cosa que m'està passant i ningú fa res, doncs seré jo també. Llavors és com que vas acumulant constantment l'aprenentatge de vale, jo tinc el problema, jo sóc el problema i l'autoestima se'n va. De vegades és una cosa tan absolutament terrible com no portar les bambes que estan de moda, saps? Una cosa tan materialista com això, no? Que com tu deies, o sigui, aquesta persona fins a aquell moment ni s'ho havia plantejat, no? I de sobte doncs aprèn que és conscient que la seva família no és tan benestant com altres, és conscient que la seva família no pot pagar aquestes bambes, no? I de la importància dels diners, de les marques, de la moda, i l'estan assetjant per això, no? I l'assetjament a més passa a totes les escoles, les d'elit, les escoles públiques de tots els barris i ciutats, o sigui que passa a tot arreu. I en relació amb això que deia la Fàtima, no? De com et vas carregant, no? I dient, potser sóc jo el problema, no? Tots els impactes que té això sobre l'autoestima, no? Evidentment la resposta ha de venir molt abans, no? Però com podem acompanyar, no? Per trencar aquest cicle, per sortir d'aquesta dinàmica, què diríeu? Que jo, això no tinc resposta. M'agradaria saber-ho. O què t'ha servit a tu també? No sé. Clar, per sortir d'aquest cicle dius... O sigui, perquè a mi en el meu cas, quan passava bonic mai s'ha intervingut realment, llavors és com després, és el reconèixer això, que tenia moltes dificultats, més en comparació a altres companys de classe,
Llavors era com, vale, em responsabilitzo jo. I ja busco jo a qui demanar ajuda molt selectivament perquè no em facin més mal. Llavors vaig a la psicòloga, no ho parlo ni amb la meva família, no ho parlo ni amb les meves amigues que tingui aquí fora de l'escola, sinó que miro jo on em poden fer cas, em facin un espai i em cuidi mínimament. Vaig a la psicòloga i ja està. Va ser molt per al meu costat. Ara altres coses, no sé. Ara almenys no em surten. Sí. Amb quina edat o quant de temps vas anar a Jo, la o sigui, psicòloga? vaig començar als 18, o sigui, quan vaig sortir de batxillerat, vaig dir, vale, necessito ajuda. I I allà és eres quan... gran. Sí, em va costar molt. O sigui, per exemple, jo al batxillerat, l'ESO ja no em feien tant, per mi va ser molt l'època, la primària, i a l'ESO ja era més puntual perquè no estaven a la meva classe, els agressors, i tenia certes amigues, llavors tenia com el meu grupet segur, encara que en la meva classe no em sentés segura, també era com més matxinada, però bueno. Però en batxillerat sí que era com tot més fluid, la gent havia canviat de classe, les dinàmiques havien canviat, i allà vaig començar a veure coses. Dic, vale, ara m'adapto més, però em costa molt més que altra gent. I dic, vale, jo vull estar bé, no vull estar amb tanta ansietat, amb tantes dificultats per comunicar-me amb altres persones, per obrir-me, per voler fer el que jo vull. Era com, és que no em coneixia, dic, és que jo no sé què vull fer, què no vull fer, perquè si m'he estat cohibint tant de temps i no m'he escoltat a mi mateixa, perquè no havia explorat que havia viscut bullying, que jo realment creia que jo estava malament, que jo era el problema, saps? Per mi era un problema amb pates, no? Caminant. I doncs, potser no soc jo el problema. I allà és quan dic, vaig a investigar què passa, perquè és això, acabava carregant tanta ansietat, tant malestar, que doncs no sé, jo ho vull arreglar. És que jo podria dir el que crec que pot ajudar, però abans m'agradaria preguntar-li a Fàtima què creu ella que l'hagués ajudat, no? O sigui, què creus tu? Que algú hagués intervingut. A mi és el que m'apareix, de dir, tenir una figura de suport i que no em jutgés i que m'escoltés. Això és molt important. Perquè a vegades és com que et miren així, què hauràs fet tu? No? A vegades des de les primeres, i vale, no saps què ha passat i ja veig com una mica el judici, la mirada, perquè ets molt com sensible al judici, a la crítica o al rebuig, i és com, vale, no em jutgis, escolta'm, analitza primer el problema i després si vols treu les conclusions, però mentre t'estic explicant, parlant, escolta'm. Bueno, jo crec que ja ho ha dit ella, no? O sigui, jo anava a dir, no? A la mínima, a la primera senyal que algú se n'adoni, no? Ja sigui la família, o sigui, la família que coneix aquesta persona i que veu potser un canvi de comportament, menys ganes d'anar al col·le, símptomes de mal de cap, no? Psicosomàtics d'ansietat, de mals de panxa, de no voler anar a les excursions i les coses xules que es fan al col·le com les colònies, o tutors, dic tutors perquè són normalment els que més coneixen els nois, que detectin qualsevol cosa, o companys que s'atreveixin a parlar amb els tutors, no? Que davant d'això llavors s'agafi la persona que està rebent l'agressió, se li pregunti clarament, no? Això se li expliciti que és un entorn segur, que el que es parli és per ajudar-la i si fa falta, no? O sigui, que quedi clar, crear una relació de confiança. Escoltar-la, com diu ella, escoltar aquesta persona i que expliqui tot, que no se la jutgi, que se la validi emocionalment, que simplement vol dir reconèixer l'estat emocional de l'altre. És que amb això ja has fet la meitat del camí. Llavors, un cop fet això, dir, vale, no? Qui t'està fent això? I perquè hi ha molta por en aquest moment. Això ho hem d'adreçar. Primer hem de parlar amb la teva família, no? Si això s'està fent des de l'escola o al revés, si és des de casa, hem de parlar amb el col·le, tranquil, serà en un ambient segur, parlarem amb l'equip directiu i llavors hi ha un protocol que està claríssim, que us dic que té 90 pàgines i que si s'aplica bé pot ser molt eficaç, no? I també s'ha de parlar a soles sempre, o sigui, a una víctima no la poses mai al costat de l'agressor, que això és una cosa també que sembla sentit comú però que costa. Ni mediacions ni coses d'aquestes. O sigui, per un conflicte t'he fet així, vale, però per un cas d'assetjament escolar, no. Llavors, això ja és un acompanyament molt gran. Es parla amb l'agressor, es parla ràpidament, em sembla que hi ha un marge al protocol de màxim una setmana amb la família de la persona que està cometent l'assetjament.
s'intenta veure les causes i parlar amb aquesta persona, que ho reconeix, que és capaç, que té l'empatia suficient com per demanar perdó, que la persona agredida està disposada a rebre un perdó de l'altre, perquè si no hi ha voluntarietat, o perquè no està preparada, perquè té molta por, no hi ha restauració possible en aquest moment. Però si l'altra persona diu, bueno, si la persona que ha exercit la violència està disposada a demanar disculpes, a reconèixer, doncs bueno, es pot fer amb acompanyament sempre. I això ja és totalment reparador. Que no, perquè hi ha una manca d'empatia, perquè hi ha unes problemàtiques familiars, socials molt grans i l'agressió no para. Llavors aquí s'ha de sancionar és evidentment a la persona que està cometent l'agressió, que per desgràcia moltes vegades passa al revés. Quants nois i noies atenc jo que han hagut de marxar del col·le. Amb tot el que explicava la Fàtima, igual, no? O sigui, el problema el tinc jo. Tot el que això condiciona la resta de la teva vida. I també, ara pensant ja a nivell més personal, no? Que et canvien de col·le i potser trobes la violència allà un altre cop, no? Que això que també és un fenomen particular, diguéssim. Són unes altres persones, però les dinàmiques se segueixen reproduint. No? Amb la diferència que tu estàs molt més vulnerabilitzat, perquè la teva autoestima, com deia ella, està pels terres, perquè tu no confies en ningú, perquè tens una motxilla de que tot està culpa teva, perquè si no, per què no s'ha adreçat d'una altra manera? De que no confies en tu mateix, de que no et veus capaç, de que les notes van pitjor, de que ets molt més poc hàbil establint i iniciant relacions socials noves. I per tant, és més fàcil que es torni a repetir l'experiència. Si no, en aquest cas, no? En els casos que nosaltres hem portat, quan hi ha hagut un canvi perquè la família i la persona ho han decidit, hem fet una coordinació rapidíssima amb l'escola nova, hem informat, hem cuidat, però si això no es fa, hi ha moltes possibilitats que es torni a repetir. Ara l'Anna deia una cosa que em feia pensar en la primera intervenció a la Fàtima, i és que potser, i això és una cosa que hem discutit molt en aquest cicle que vam fer sobre la pau, que potser no sabem diferenciar conflicte i violència, no? Que potser barregem les dues coses i tractem la violència com si fos un conflicte. No sé si ens podeu ajudar, no? A posar la mirada i entendre, no? Que són coses diferents. A veure, conflictes n'hi ha sempre. No? Sí. Les relacions humanes impliquen conflictes, acords i desacords. Llavors, clar, aquí és més una opinió personal, penso, o sigui, un conflicte és quan hi ha un desacord, quan hi ha opinions diferents, però s'adrecen sempre des del respecte i ètica, no? I dir, o sigui, sí, el respecte cap a l'altra persona, és que per mi és el nucli de l'educació, a casa i a l'escola. Quan això es trenca, doncs ja podem parlar, no sé si dir de violència, però ostres, quan hi ha una manca de respecte, això per mi no és un conflicte. No sé, és el que se m'acut, estic pensant en veu alta. Clar, a mi també el que em ve és com un conflicte potser és més entre iguals o un nivell més semblant, però quan hi ha violència normalment és d'una posició de més de poder i l'altra que està una mica més baix. Per això deia que també els problemes socials, les coses socials també afecten, perquè si un és de classe social superior o forma part de la majoria ètnica o el que sigui, és com, tu estàs normalitzat i socialment hi ha prejudicis o el que sigui i et posen com una mica aquí. I si la violència segueix, es va incrementant cada vegada. Llavors és com, jo considero que hi ha com molt de desnivell. Hi ha una vulnerabilitat i l'altra persona que privilegi i no sé. I en l'assetjament també hi ha una intencionalitat de fer mal. Sí. En un conflicte no. Entenc que no és un desacord o unes opinions diferents, però es pot argumentar des del respecte. No? En un cas d'assetjament escolar hi ha una intencionalitat de fer mal, a més sostinguda en el temps, on hi ha intimidació i clar, on hi ha efectivament, com deia la Fàtima, un abús de poder. I em sembla interessant això que plantejaves de, no? Que hi ha una diferència, aquesta associació el que va fent és com eixamplar, no? Aquesta diferència o aquesta desigualtat de poder. No? Clar, al final és com els populars, normalment, la marginada de classe. És com la dinàmica de poder que hauria en una escola, no? Les que manen en aquell grup de classe. Sí.
I abans de passar a obrir el diàleg per seguir xerrant amb la gent que ha vingut, que tu, Fàtima, deies, no? Que el que hagués anat bé hagués estat tenir algú amb qui poder confiar, no? I amb qui poder abordar la situació. No? Entenc que en molts instituts hi ha projectes i hi ha com una perspectiva, hi ha una preocupació per això, però en molts altres ens seguim trobant en aquestes situacions, no? En què no hi ha cap referent adult que pugui ajudar, acompanyar, no? A abordar aquesta situació. Per què creieu que passa o per què creieu que hi ha aquesta dificultat, no? De reconèixer, no? Allò que deies al principi, no? Que no és un conflicte entre canalla, no? Sinó que hi ha una situació de violència i d'assetjament. No? Per què diríeu que als referents adults els hi costa poder reconèixer això i poder-ho abordar com a tal? Bueno, jo crec que potser a vegades també és la dificultat de reconèixer que en la teva pròpia casa hi ha malestar. És com potser la dificultat per reconèixer que hi ha un problema en el teu entorn i que tu com a persona activa i que hauries d'estar cuidant aquest entorn no t'has donat compte i dir ai, jo he fet això malament. Reconèixer com els errors potser o no sé. Em veu més com això de dir pues no, en el meu entorn on jo controlo no sé què, tot va molt bé. O si hi ha conflictes els resolem molt ràpid. Però si hi ha alguna cosa que ha crescut molt i és com un problema molt evident, és com, no, anem a callar això. No volem més conflicte, potser. Sí, això es tradueix, no? en els ambients dels centres, com és l'ambient entre els diferents companys de l'equip directiu, entre els diferents companys del claustre de professors, o sigui, si hi ha, no? Com es resolen els conflictes, els estils de comunicació, si són agressius o si són assertius, no? I tot això jo crec que també es transmet de forma, no? A les tutories, als estudiants, i després això depèn dels valors de cadascú i de les seves motxilles i famílies, però també es pot aprendre, com tot, no? Es poden fer formacions per professorat, formacions per alumnat, i tot això anar-ho treballant, no? Els estils de comunicació, l'educació socioemocional, que hi ha moltes coses que es poden fer per detectar tot això molt més ràpid. Com que ha d'haver-hi una intencionalitat també, no? Sí. En poder donar resposta. I crec que això és el que marca la diferència entre un centre i altre, no? Molt bé, doncs moltes gràcies a les dues. Si us sembla, passem al micro. Aquí tenim una paraula. El micro del públic és el meu, el que tinc jo? Sí, no? Doncs endavant. Us demanarem si podeu ser una mica concisos, perquè més com que estaré sense micro no us puc anar tallant. Bona tarda, 2 minuts. No tinc cap experiència directa, però vaig estar en aquest col·le d'aquí al costat 6 anys i no em vaig dutxar en 6 anys després de la gimnàstica i només va ser por si acaso. Si ara fos un nano seria por si acaso, por si acaso, por si acaso, por si acaso. O sigui, en aquella època estàvem millor o com a mínim no hi havia tanta violència. Jo soc també una mica expert en salut mental, tinc un diagnòstic, estic a Obertament, un projecte. Què vol dir? Obertament introdueix continguts de salut mental als cursos i introdueix un testimoni directe al curs, normalment jove, i parla de la seva experiència. Jo he donat una xerrada de 15-20 minuts de la meva experiència a nanos de 12 anys, a universitaris de psicologia, de medicina, de treball social, i els he explicat com he viscut jo el meu trastorn. És una cosa positiva i clar, no cobrem, és voluntari, com a molt ens paguen el viatge. I bueno, per mala sort, òbviament, he tingut companys que els han fet canya, que els han fotut, que a fora del col·le o al mateix col·legi els han ridiculitzat per anys, sense cap motiu. I una exparella venia d'abusos sexuals, inclús al mateix negoci de la seva mare, i al col·le es reien d'ella durant 2 cursos al batxillerat. Al seu col·le, al col·le del seu germà. I llavors et critiquen per la teva inestabilitat emocional, perquè gastes diners, perquè tal, però t'han abusat sexualment nanos que te'ls trobes pel barri. A mi em va dir, aquest em va agredir diverses ocasions. Eren nens, no va ser una agressió molt forta, però
La que és dolenta és la persona víctima que no ha sabut gestionar, que en aquella època tampoc val. I òbviament, jo és el que li deia a ella, si m'ho dius en un altre moment, jo aquest noi mai m'he barallat, però aquest noi el mato, li dono un cop, però era un yonqui, o sigui, ja estava fet una merda. Però si jo em trobo una persona que sé que amb 7, 8 anys has anat fins i tot a la tenda de la teva mare i ha abusat de tu i ha portat més gent, jo no sé què li faria. I no m'he barallat amb ningú. 2 recomanacions. L'última temporada de Sex Education està molt bé, encara que és una mica friqui, però parla del tema. I l'obra de teatre Karaoke Eloísia s'ha fet al Poble Nou i parla d'un nen que té un intent de suïcidi, torna al col·legi i els companys fan hashtag dient mira, sóc com el company que s'ha suïcidat. I fan broma. I és això que dèieu, el grup, què és el que fa? Els nois aquests són els culpables de que aquest nano, que és una ficció, al final de l'obra li passi el que li passa, no faré l'espoiler. I res, fer els comentaris i la meva experiència que tinc entorn de la salut mental. Gràcies. Hi ha alguna intervenció més? Si us sembla, podem recollir un parell abans de tornar? Mira allà. Ui, ara em sento una mica vedet, no? A veure, com podem detectar o com podem entrar en els nanos, jo tinc nets, que, o sea, perquè ells no diuen res, però com podem, a veure si hi ha algun problema, perquè és molt difícil, no? Contesto? Sí. Preguntant-los directament. Si s'ha notat un canvi, si és com per explorar-ho de forma general, jo diria, escolta, he anat una xerrada on s'ha parlat d'això, em preocupa aquest tema, a tu t'ha passat, alguna persona s'ha portat malament amb tu al col·le o això ho fan algú altre, i si realment sospites que pugui haver algun canvi, sí, i tant. Amb les paraules no parlen de bullying o assetjament, però sí que entenen un nen de 8 anys si algú li ha fet mal, si li molesten, si li treuen l'entrepà a l'hora del pati, o comportaments d'aquests. Preguntant, s'ha de preguntar. Els nens contesten. Ah, sí, vale. Cosas que, bueno, las sabes por lo que sigue, tienen més temps i observen més coses o per el caràcter, per lo que sigui, no? I els pares a vegades recomentes i estan més ocupats, no es preocupen, vull dir, estan més ocupats i no tenen temps d'estar per ells. I clar, tu no tens l'autoritat, però no sé, a mi me queda a vegades aquesta sensació, no? Que m'agradaria afrontar-lo per saber-ho. És una sensació, Tampoc és que jo sàpiga personalment que tingui, però bueno, per coses pot ser que hi hagi algun problema en la classe, no ho sé. Jo crec que si tens una relació maca i saludable i de confiança amb el teu net, pots preguntar-ho perfectament. I també parlar-ho amb els seus pares, que és veritat, no? Que els avis tenen més temps que els pares normalment, i dir, escolta, em preocupa això, com ho fem? T'importa si jo hi parlo, a veure si m'explica alguna cosa, que veig això una mica diferent, o vols fer-ho tu? No sé. Gràcies. Jo també afegiria, donar-hi espai, perquè potser a la primera que li preguntis, segona no et respondrà. Moltes vegades passa. Llavors és com, tu li preguntes i tu l'ajudes a fer-se sentir més segur, donar-li un espai de dir, si tu ara no vols parlar no passa res, però quan vulguis jo estic aquí. Demostrar aquest interès per a aquesta persona i dir-li, quan estiguis preparat i no passa res, i pots plorar, i pots cridar, i pots enfadar-te, que és totalment normal. Això és molt de validar, el que deia també de no passa res, torna cap a mi quan
estiguis preparat, perquè moltes vegades això de que o mai t'han escoltat o la vergonya també de dir és que m'està passant això, que també hi ha molta vergonya de sentir-se culpable de que li estigui passant això o de parlar amb algú, per exemple amb els pares a vegades costa per dir no vull fer patir els meus pares, és a dir, mira m'està passant això, em costa molt al meu pare o a la meva mare explicar-los això perquè patiran per mi. Llavors és com, tu no et preocupis, jo soc l'adulta, jo t'acompanyo en tot això. Llavors això, donar temps i escoltar i validar molt. Que important, sí. Sí, preguntar-li obertament. Perquè és un nen que, bueno, que és molt intel·ligent, va per sobre, a més és baixet, és lo típico, i va un dia i diu, fulanita me odia, me ha dicho que me odia. Diu, ui, que paraula tan lletja, no? I clar, és això que dius, no ho sé, és el típic, jo penso, baixet, intel·ligent, molt intel·ligent, va per sobre, i no ho sé, són sensacions meves, jo encara no tinc cap símptoma, però no sé, m'agradaria afrontar-ho. Clar, potser a vegades preguntar directament potser és molt xocant, potser és preguntar-li si hi ha hagut algun canvi, si es porta malament amb algú particular o que l'està molestant i també tornar a dir això de si ara no t'està passant però si després et passa, vine cap a mi a parlar-ho o buscar algú amb qui et sentis segur, un company o el que sigui i buscar ajuda. Sí, em referia a això, em referia a preguntar-ho adequant a l'edat d'un nen de 8 anys, no? De si ha passat alguna cosa i sobretot dir-li que qualsevol cosa que li passi és important per l'àvia i pels pares, encara que estiguin ocupats, que de vegades, com deia ella, no es diu perquè no vull fer mal, no vull molestar. Qualsevol cosa que t'ho preocupi és molt important per mi, és molt important que m'ho expliquis i generar aquesta relació de confiança. Sempre estaré aquí. Sí, justament jo anava a comentar això, que depèn sota la meva experiència, segons l'edat que tingui el nen, et dirà que no. O sigui, una pregunta tancada et dirà que no. Però en el moment que ella ha trobat o trobes que el nen notes que té una preocupació, el que li serveix és tenir al costat, sentir que tens l'amor incondicional cap a ell i que estàs allà. Jo he utilitzat molt metàfores i he utilitzat molt també coses que m'han passat a mi de jove o altres terceres persones de coses que han passat, perquè d'aquesta manera no tan directa ell ha dit a mi també m'està passant això o a tu et va passar això, has sentit la decepció també, has sentit el que reien de tu en algun moment i jo crec que això ajuda molt. El tema que heu dit de l'entorn segur també trobo que és molt important i després el post-bullying, és a dir, quan tu creus ja que el nen va passar el seu mal moment, està empoderat, sembla que està tot bé, et diu que ja està bé, però deixa caure. No vaig a l'excursió perquè jo això ja ho he fet, o ja tal, però segur que no és... Penses que ja està resolt tot, baixes la guàrdia i hi ha un problema a sota que a partir d'una edat... Llavors jo volia això, sobretot a les escoles, que si hi ha un expedient que un nen ha tingut bullying, la víctima és aquest nen. Si arriba un moment que s'està tractant i emocionalment no sap gestionar les seves emocions, no se li consideri culpable a ell, perquè jo amb el meu fill ha passat a tot això i ha arribat un moment que es va empoderar, va estar bé a la classe, però prevaleu aquesta ira que té acumulada, aquesta voler cridar l'atenció, fer gràcies, tal, i a l'escola se'l va tatxar de no pots anar al viatge a fin de curs, no pots fer això, o sigui, ha patit injustícia. Llavors, això, que estaria molt bé que aquesta treure l'importància, sí, hi ha un protocol, es fa el protocol, però també deixar caure, això ho fan els nens, això és una broma, la puntelleta aquesta encara jo crec que hi ha unes creences a darrere que per molt que hi hagi un protocol
això s'ha d'explicar bé, o sigui, ho ha de calar l'equip directiu, realment el que pateix aquesta persona, el que pateixen i que realment, encara que tu el vegis ara bé, tot l'expedient que porta darrere, migranyes, coses que han passat en el passat, que estan darrere, sembla que ja no passa res, però encara estan en aquest procés. Llavors, ja no m'estenc més, però considero que és molt important no baixar la guàrdia i estar al costat, i si té el seu net que li preocupa i d'això, ja està bé de sentir que està ella al costat. O sigui, penso que és estar atents i el que heu explicat. O sigui, tenir alguna persona de confiança que al final, o parlar directament amb l'escola. Ho noto que el nen, que no és com sempre, que està més trist, sabeu si passa alguna cosa, és que al final ells no ho expliquen directament. Totalment d'acord. Gràcies. Jo tenia una consulta, si teniu com casos d'èxit o coneixeu, si coneixeu algun casos d'èxit a escoles, instituts, que hagin implementat algun projecte que realment hagi funcionat o hagi, no ho sé, ajudat a detectar més casos o... Jo projectes, no. Jo sí que sé que un cas de bullying que va ser solucionat ràpid i molt bé, que no va ser, crec que no va ser aquí a Espanya, va ser a França, que és un noi que va migrar, i ens va explicar com en l'escola, perquè ell era gay, llavors quan va sortir de l'armari hi havia certes persones, no sé si del seu grup de classe o no, que se li van a tirar a sobre, en plan, li van començar a fer bullying, li tiraven les coses, el perseguien al carrer, tornar a casa, i ell va dir, no em dóna la gana, com tenia un bon suport entre amics i tal, es va anar a agafar el seu suport, va parlar amb professors i com el director d'aquella escola ja va experimentar un altre cas que va acabar fatal, va acabar el noi que va sofrir de bullying en suïcidi, ell estava molt conscienciat del problema i va dir no, jo és que no deixaré veure si és un problema de nens o no, sinó que jo actuaré ara. I com també hi havia el suport dels companys de classe, els que estaven fent el mal van començar a callar, van ser castigats, la persona afectada tenia tot aquell suport, totes aquelles amistats amb qui està i es va sentir tan a gust que no tenia les seqüeles de ni baixa autoestima ni aquest patiment constant, sinó que com va sortir després molt ben resolt, amb tot el suport va acabar tot ben tancat. Sí, sí. I jo projectes escolars no en conec concretament, sí que sé que n'hi ha molts, per exemple, al nord d'Europa, a Finlàndia, que estan molt centrats en treballar amb aquesta majoria silenciosa que dèiem, que han tingut molt èxit, i després penso en alguns casos particulars on s'ha aplicat tot el protocol correctament i fins i tot decidint la persona de marxar a l'escola ha marxat reparada. O sigui, ha marxat amb tot el suport de l'equip directiu i de l'escola i reconeixent el que li havia passat. Llavors, això ja reparado. Sí, per aportar, per aportar en això també, jo crec que un cas interessant és el de la tutoria entre iguals, que és un model que s'està aplicant en uns quants instituts a Barcelona, que és justament aquest projecte que vam convidar a l'edició anterior de l'Argumenta. I abans de passar a més preguntes, volia haver recollit unes quantes, ja us hem entrat ja a respondre, però recuperant d'aquesta primera intervenció, i crec que hi ha dues coses que plantejava que us volia posar sobre la taula. D'una banda és que ens plantejava que ara estem molt pitjor que abans, no sé vosaltres com ho veieu això, si estem pitjor o si és més visible tot això. I l'altra, com que ens deia que ve d'Obertament, que jo crec que és una entitat que fa una tasca molt important, de parlar en primera persona i de posar sobre la taula les qüestions de salut mental a través del propi testimoni. No sé, Fàtima, tu com d'important et sembla o per què et prestes també a participar d'un espai com aquest explicant la teva pròpia experiència? Vull dir que crec que seria una cosa equivalent al que ens plantejava. Clar, jo m'he animat a participar sobretot per si hi ha alguna persona aquí que té familiars o la mateixa persona que està vivint o està superant aquest post-bullying, veure que realment hi ha un final i que moltes d'aquestes creences que s'ha après, que tu estàs malament, tu ets el problema i tot això, no són reals, que això et venen
del que has après durant el bullying i que pots sortir d'allà i que pots viure una vida normal en el que seràs acceptat, perquè també és aquesta por de mai seré acceptat a ningú lloc perquè jo no estic bé i mai formaré part de res. Llavors és com aquest sentiment tan profund de soledat i de és que no importa què, acabaré sola o abandonada. Llavors és com jo volia dir, pues no és veritat. Pots trobar amistats, família, de tot, on et donaran suport, et creuran, et validaran i que sempre hi ha una sortida. Tot passa. El col·le al final acaba. Després tu has de treballar molt, perquè com acabes normalment no és bé. Llavors és com hi ha un futur endavant i que no estàs sol. Sí. És com donar una mica l'exemple de dir, vale, has patit molt, però hi ha més a la vida. I que valenta. Que... Sí, gràcies per fer-ho. No? Gràcies. I Jo, contestant la primera pregunta, diria que la societat és molt més complexa. Molt més complexa. Sí, podríem estar 3 hores parlant d'això, però ho deixo així. Doncs hi havia una intervenció més aquí. No sé si algú més... Vale, doncs, espera, un moment, que ara us passo el micròfon. Tenim una aquí i una altra allà darrere. No sé si algú més. Recollim així les que sortin ara. Sí, volia comentar que m'ha agradat molt tot el que heu parlat i és real i que ha passat fa 40, 50 i que passarà més temps en la societat, amb els nens i amb la gent gran, però sobretot amb els petits i l'escola i l'educació, que ara està tan bé desenvolupada i que vosaltres, joves, sabeu molt més perquè apreneu molt de psicologia. Jo he estudiat també, però en la meva època no tant. És molt important en el col·legi que la professora és educadora, però sap observar els nens què els passa. Llavors, en el col·legi té que veure una persona o dos, segons el pressupost, i ajudar. O sigui, està. El suport que tu deies està ahí. Hi ha famílies que no saben fer el suport, però el psicòleg sí que sap fer alguna cosa. Entre l'educadora, la família, el col·legi, protocol que parleu tant, que ja sé que el protocol és molt important, però hi ha gent que no sap llegir-lo del tot, però tot això amb la pràctica jo crec que se salvaria moltes coses d'aquestes. I el nen aniria tant el rebel, l'agressiu i sobretot tots, el fòbic o l'inhibit, perquè depèn molt de l'educació, de la família, de com és el nen, el caràcter. I els nens tots s'estimen, però cada un sap com li va millor la cosa, saps? Y ahora, hoy en día, las redes sociales y la sociedad no es toda igual. Això també és una altra dificultat que plantea també al nen i a tota la societat. Vull dir que la gent que sap molt, és molt important l'educació en aquest sentit per al món també de la gent molt gran. Volia dir això, no res més. Gràcies. No, simplement si serveix com a recurs a la pregunta que feien. Hi ha un programa que crec que és de Finlàndia que es diu Kiva. Kiva, sí. Sí, que hi ha coses que són interessants i li dona molta importància a la prevenció de l'assetjament i per treballar com moltes dinàmiques de grup a classe en una escola. Kiva en K. I B baixa, per si a algú li interessa. Ja està. No sé si voleu aportar d'aquestes dues intervencions alguna... Que estic totalment d'acord amb el que deia la senyora, que crec que l'educació és la clau i bueno, el que per desgràcia, no? Per violències generacionals, transgeneracionals, per desigualtats socials, tot allò que està a les famílies i que es donen violències per totes aquestes causes, doncs almenys que les escoles siguin centres segurs on tots els valors que en alguns entorns familiars no es poden donar o no es donen, es donin a l'escola, s'assegurin a les escoles i vetllar per això entre tots. Crec que el que deia la senyora estic totalment d'acord, que és molt important.
sí que es pot fer. I tant. Però hi hem de posar ganes, no? Hem de posar Intenció, que al ganes. final és el Sí, sí. que dèieu, no? Sí, sí. No sé si algú més vol aportar alguna cosa. Mira, allà al fons tenim la Montse. Jo crec que també és important canviar el concepte. És a dir, la persona que pateix bullying ha de ser la persona a protegir, no l'agressor. I actualment totes les polítiques cobreixen i protegeixen l'agressor. I és així. El protocol, si te'l llegeixes, protegeix absolutament l'agressor. I després, la víctima també. Però és i després la víctima també. Crec que aquí el que hem de canviar és el concepte. Primer ha de ser la víctima i després l'agressor. Està clar que s'ha de tractar, està clar que s'han de mirar les conseqüències, està clar que s'ha d'intentar ajudar-lo o ajudar-la per a intentar veure quines són les causes, què es pot fer, què es pot millorar. Però s'ha de protegir a la víctima. El que no pot ser, que és el que passa actualment, per desgràcia, a la majoria de les escoles, d'aquí i d'arreu del món, no només d'aquí, és que acaba passant que la víctima és la que acaba marxant. La víctima és la que acaba sortint de l'escola i anant a un altre espai. Crec que aquí és la responsabilitat de la societat, la nostra responsabilitat, canviar aquest concepte. És a dir, crec que si ho canviem, aconseguirem justament que les persones agressores es donin compte del que el que estan fent no té una validesa social, no té un reforç social. Clar, actualment sí que el té. I justament ara mateix estem veient, no només a nivell d'assetjament sexual, a les escoles també està passant tot el tema de les masculinitats. O sigui, està rebrotant. O sigui, la masculinitat malentesa, no? de jo soc el mascle. No? I aquest concepte, jo em vaig trobar aquí mateix al centre en una situació molt desagradable. Doncs un nano que va agafar-li el mòbil amb una companya i li deia, si no m'ensenyes els pits, no torno el mòbil. Això és assetjament. Això és violència. I això com a societat no ho podem permetre. Llavors no es pot protegir a l'agressor i deixar la víctima això, aïllada, sola, que se senti que no té aquest caliu, aquest espai segur per a poder parlar. Sí, contestem? Sí, res, jo estic totalment d'acord amb el que apuntava. No? Sí que és veritat que la meva interpretació del protocol és que intenta no posar l'etiqueta d'agressor per la resta de la vida d'aquesta persona. No? Intenta, com és una persona en desenvolupament, no? Sí que diu clarament que s'ha de protegir a la víctima, després el que es faci a la pràctica, però el que s'hauria de fer és, per descomptat, protegir a la víctima, no jutjar i deixar-li clar que ell no és culpable ni responsable de res. No? Jo crec que ho hem intentat deixar clar, però sí, això és el més important i el més reparador de tot. Però aquesta interpretació del protocol jo crec que no va més en la línia d'intentar que hi hagi un aprenentatge, però també molt d'acord amb tu amb que ha d'haver aquest aprenentatge, perquè si no aquesta persona continuarà agredint, no? Si no té els valors adequats a casa seva. I també, per això és tan important que la majoria silenciosa no reforcin positivament a l'agressor, perquè és una forma encara molt més potent que una conducta punitiva, no? Per part de l'escola, que s'ha de fer, però és molt més potent el que no tingui el reforç social dels 30 companys que estan a la classe. I això, el qui va una mica per aquí. Hi ha altres projectes, no? Sí, sí. Precisament em referia a això, de que ja no és punitiu, sinó que hi hagi conseqüències, és a dir, que sigui conscient de que ha fet mal a una persona, perquè de vegades passa que la pròpia persona agressora no és conscient
que ha fet mal a algú. És una broma, jo me'n reia, la resta de companys també. Clar, i aquí crec que és molt important és assumir les conseqüències dels actes. Com a adults tots fem coses, no? I hem d'assumir les conseqüències dels nostres actes. Com a infants i joves exactament el mateix, amb el grau diferent de responsabilitat, però exactament el mateix. Crec que és molt important. Molt important, sí. Entre cometes, tampoc és que m'agradi la paraula perquè està en desenvolupament, però és l'agressor. El protocol s'activa massa tard, bajo mi punt de vista, molt tard. S'avisa als professors, parla amb direcció, et diuen que ho fa més gent, treuen importància i quan directament en directe ho han vist a fi de curs, que al final el van deixar anar, perquè clar, el van deixar anar, però estava molt mogudet el nen, però el van deixar anar a la víctima, perquè els altres anaven, o sigui. Quan van en directe, li van veure com li feien un túnel i li donaven patades, els van trucar, ui, el que li ha passat al teu fill, ho hem vist en directe, i tota la classe recolzava el nen de les injustícies que estava patint. Bueno, el que vull dir és que si hi ha un nen té un expedient de cursos anteriors de bullying, s'està dient, ara sembla que el nen és més homogeni, no va amb caputxa, no s'amaga, sembla que sigui normal, que sí que està alteradet, però s'està tractant, a més, o sigui, està al CESMIC, s'està tractant, ho saben tot. Estem avisant que no volen una excursió, que continua un nen rient pel passadís, no, és que aquest nen fa broma amb tothom, és que li passa... No, o sigui, al final la víctima se l'ha d'escoltar, perquè ell mateix li treu importància. No, jo és que potser necessito un canvi, perquè ara estic com molt... Faig molta broma, se senten culpables, la víctima se sent culpable i demana i ha canviat de centre, però l'agressor, que està molt bé que està en procés evolutiu, al final no necessita canviar de centre, se'ls fa el protocol quan queda una setmana per acabar potser el curs. No val la pena, no per una setmana, però sí que val la pena, perquè jo, si és al revés, jo vull saber que el meu fill està fent una cosa que es pot solucionar, perquè està en aquest període. O sigui, a mi m'agradaria que es fes al revés també, que se m'avisés. Llavors, jo crec que és important també per l'altra banda. O sigui, jo ara em poso a l'altra banda, jo vull saber que el meu fill estan fent bromes que no senten bé a algú, jo vull que s'activi el més abans possible perquè si necessita més recolzament del psicòleg, doncs jo estic a temps que aquest nen de gran no sigui una persona que maltracti. O sigui, al final s'ha de protegir els dos, però no s'oblidem de qui és la víctima principal. I jo he viscut l'encarament fa 2 anys entre agressor, que no sabia que en el protocol actual no es podia fer, però el meu fill el van encarar amb el seu agressor, que ho vam denunciar nosaltres perquè ho va passar fatal. I trobo que és una cosa que és que igual que a una persona que ha sigut violada no li posarem amb el violador davant, doncs a un nen que ha tingut aquest problema no farem un careo a veure qui té raó. Això és una reclamarització. Això se li queda marcat per sempre, per molt tractament que estiguem fent i continuem. I trobo que això sobretot és el que ha dit ella, la víctima no ens oblidem quina és. Gràcies. Bueno, ja us explicaré, hi ha una batalleta, no? A 30 anys, 35 anys ja han passat. En aquest mateix col·legi, amb 12-13 anys, érem 30 nois a classe i 6 noies, perquè va ser el curs quan entraven les noies, el meu, que jo vaig entrar també. A les noies, normalment a classe, les tocaven una mica, les tocaven per davant o per darrere. Jo crec que a la classe, o sigui, no crec que ni fos amagat ni res, però tenien, els agafaven el sostet, pam, li feien aquesta molèstia. Per això dic que això sembla ara joc de nens, comparat amb el que se sent ara, que òbviament ara sents més i portes més experiència. Però què van fer quan tenien 13 anys? Gairebé els amics que van formar un equip de futbol sala, i algú més, van fer unes excursions, unes colònies, i van dir, com hay collejas en el patio, le toca la pelota, collejas, como hay túneles, como hay tal, a les noies, a les 4 o 5 que hi havia, les protegirem.
anirem amb elles caminant, perquè clar, com anem pel camp, no és el col·legi que et veuen fàcilment. Doncs aquests nois que 4 o 5 després van fer un equip que encara juguem, portem 33 anys, doncs vam dir anem a fer una mica de guardaespaldes. I no et dic que pensessin que pogués passar res, però clar, òbviament 6 noies acaban d'entrar i los típicos gamberretes, como te digo, pues tocando el culete o no sé què, pues era el bullying que podien tenir elles. I mira, no sé, no crec que fossin sants ni àngels, però com a mínim vam dir que tenim unes colènies a 7è de GB, doncs anirem una mica pendents d'elles perquè no estiguin soles, perquè no els hi hagués passat res de l'altre món, però un noi d'aquests s'hauria pogut créixer una miqueta, que no eren dels gamberros que després al BUP potser ja encara eren més tocacollons, no? Però era la típica molèstia que podia tenir una noia en aquesta situació, una minoria desprotegida, i que això sí que ho veies, perquè ja et dic, jo clar que els he vist a ells tocar-les, així, les tocar així, però ho he vist, no s'han hagut elles d'amagar, segur que estava molestes i en algun cop li he dit a aquesta noia, tu vas sentir malament? Mai m'ha dit, hosti, estic traumatitzada ni res, però clar, eren mínimes coses comparades amb el que se sent i clar, el que es veu. Fàtima, tu vols dir alguna cosa? No. Vale, contestant o complementant la informació, ara mateix això és un delicte d'agressió sexual, afortunadament hi ha manca de consentiment, es pot denunciar, i és el que s'hauria de procedir a denunciar-s'hi o que sàpiga almenys la persona afectada que pot denunciar-ho. Jo crec que el proper argument el podeu fer de violències sexuals, perquè és que, això és un altre tema, però si d'assetjament escolar veig així, de violències sexuals, al CESMIC em veig tots els dies i multiplicat per 10, o sigui que no he entrat perquè no tocava. I després, per descomptat, el que deia l'altra senyora, és que qui s'ha de protegir és a la víctima, a la persona que agredeix no se l'ha de protegir, se l'ha d'acompanyar per intentar que faci un aprenentatge de tot això i que no ho torni a fer mai més. O sigui, això és la meva interpretació del protocol. Però a qui s'ha de protegir és a la persona que està sent agredida, però vamos, absolutament, això hauria de ser així. L'altra cosa és que al final, com tot, depèn de les persones que estiguin a les posicions dels càrrecs dels centres educatius, quina sensibilitat tinguin, quins valors tinguin, quina formació tinguin, com amb la perspectiva de gènere. Doncs quina formació tenen en assetjament escolar. I tot això es nota. I és veritat, jo he tingut experiències amb escoles que han anat bé, però moltes que no han anat bé, que com tu deies, ho han aplicat tard, posant excuses. Per què? Perquè això és molta feina pel centre educatiu, però l'han de fer. O sigui, això és molta feina, s'han de remengar, s'han de posar a parlar amb tothom, a parlar amb famílies que podem assumir que si aquests nois i noies que estan exercint violència... Acabo ràpid. Que si estan exercint violència podem entendre que els seus entorns familiars no és fàcil la comunicació amb aquestes famílies, que pot ser desagradable, que pot ser difícil, per això s'ha de fer acompanyar, però s'ha de fer. I tot això és molta feina i molta energia i molt desagradable moltes vegades, però s'ha de fer. I ja per anar tancant, tu ara obries com un tema que jo hi pensava quan sortia la qüestió del protocol, que és en la qüestió de les violències masclistes hi ha moltíssim per fer, però jo crec que a nivell social s'ha posat el debat sobre la taula, hi ha coses que s'han començat a reconèixer, com aquestes situacions, per exemple, jo crec que avui són molt més reconegudes com a violència que en altres moments. I una cosa que pensava això, quan sortia aquesta qüestió del protocol, és si per abordar l'assetjament escolar creu que podem aprendre o podem incorporar les coses que els feminismes han anat aconseguint posar sobre la taula i posar en l'agenda i traslladar-les en aquest àmbit. No sé com ho veieu, això. La resposta curta seria que sí, que al final són violències. I la formulació o el funcionament de la violència és igual, és una relació d'abús de poder, de sotmetiment, on hi ha una víctima vulnerabilitzada que està totalment espantada, que està morta de por. Llavors crec que sí, que tot està servint. Sí. A tu pel teu micro, no?
Sí que funciona. Ui, se m'acaba d'oblidar el que anava a dir. En relació amb això que dèiem, no? Dels feminismes, de com visibilitzar aquestes violències, de posar-ho sobre la taula. Sí, això també em volia lligar amb la pregunta que havies fet abans de creus que hi ha més bullying ara que abans? Jo crec que és potser les dues coses a la vegada, no ho sé, però també és veritat que ara es visibilitzen més. Hi ha coses que abans eren coses de nens, que un noi toqués a una noia de manera inapropiada era com, ai, és que està flirtejant amb tu, és que li agrades. I és com, vale, tu t'has d'aguantar aquests tocaments encara que no t'agradin, quan en realitat és assetjament, estàs permetent que una persona et violenti d'una manera que tu t'està violentant. Llavors ara s'està dient, epa, això està malament, això no agrada, no ho facis. I clar, moltes vegades se sent la crítica de, ai, és que ja no pots fer res. Bueno, no pots fer res que faci mal a altres persones. Vull dir, abans es normalitzava, ara s'està dient, no, hem de parar, perquè és el que estàvem dient, hi ha una cultura de molta violència que és més subliminal, potser no és com et pega un cop de puny, saps? És com més sutil, que pots dir, no, és que és una brometa, no, és que ell m'ha malentès, o ai, li he fet l'altra banqueta però ha sigut sense voler. No? De coses més sutils i petites, que abans era com de joc, que no es prenien en sèrio, o no, és que ell és així. I també afegeixo el factor... volia afegir abans el factor que estem més individualitzats com a societat. Abans havia com més grup, hi havia més cohesió, coneixies a tothom, era més fàcil protegir-se uns als altres. En canvi ara és com cadascú que s'espavili una miqueta i que vagi tirant. No? Llavors jo crec que també com hi ha més aquesta individualització, coses que abans es podien resoldre en grup, ara ja no, perquè no tens a qui demanar ajuda, no tens tant aquest suport, o que no et prenguin en sèrio o ho veuen, però com no volen que sigui el seu problema, jo crec que també aquesta combinació de factors fa que ara es vegi més violència i hi ha gent que no estigui d'acord. Volia afegir una última cosa, m'he quedat pensant en el cas que explicava també la senyora tan greu, i és que si el centre educatiu no està fent el que li toca fer, la família ha d'anar a entitats superiors com el Consorci d'Ensenyament, ha d'anar a denunciar els Mossos d'Esquadra, perquè una situació d'assetjament escolar, com la Fàtima ha explicat de forma tan valenta, pot condicionar la salut mental i el funcionament d'aquesta persona durant la seva vida. O sigui, és gravíssim. Per tant, si al centre escolar tenim la mala sort que els tutors o coordinadors o directors no estan actuant com han d'actuar ràpidament, anem a instàncies superiors i demanem informes mèdics i anem als Mossos d'Esquadra i fins que això s'aturi. Només volia dir-ho, no? Doncs escolteu, moltes gràcies a les dues, també gràcies per les vostres intervencions. Em sap greu, sí? Què, tenim temps per un... Vale, doncs una última i tanquem. Perdó, és molt breu. Només en quins casos sí que és bo fer mediació? Perquè comentaves que no és bo i normal afrontar la víctima amb l'agressor, però en quins moments sí que es pot fer una mediació? El microvolador. Jo ràpidament diria que en casos d'assetjament escolar mai. O sigui, mai en un conflicte d'una baralla on dos nens hagin escridassat a l'hora del pati, això seria un exemple per fer una mediació des del meu punt de vista professional. En un cas d'assetjament escolar mai hi ha por, igual que mai posaries una víctima d'una violència sexual o una violència masclista al costat del seu agressor, que per desgràcia es fa al sistema judicial i no s'hauria de fer. No sé si la Fàtima vol afegir alguna cosa? Jo potser no diria mediació, perquè és això, mediació quan hi ha un conflicte, quan hi ha aquesta violència, el que sí que diria potser confrontació per part de la víctima cap a l'agressor, de dir, mira què m'has fet, o això ha sigut injust. Potser això sí, no ho sé. Però, quan la víctima estigui preparada, jo diria, no? Exacte, quan la víctima, no és en plan de tu víctima a confrontar, no, o sigui, la víctima vol i vol aquest espai i es pot fer, fer-ho. Si li anés bé com a procés terapèutic per, no sé, fer aquest tancament, potser... Sí, jo crec que això es pot fer quan no hi ha por, o no hi ha tanta por, o hi ha la voluntarietat de la víctima. Si no hi ha la voluntarietat de la víctima, si la víctima no vol, que la meva experiència com a professional és que moltes vegades no volen, no es pot fer. Que potser es pot fer més endavant, però... Sí.
Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna última intervenció. Si no, us torno a donar les gràcies. Ah, sí? Vale, doncs tanquem. El meu fill va canviar de centre, la víctima va canviar de centre, ho va demanar i també se li va aconsellar per un tutor que estic molt contenta de l'acompanyament que li va fer l'últim any. El tema és, ell no va voler rebre el perdó i jo ara penso, igual ell també se sentirà culpable de no haver perdonat en el seu moment el seu agressor. O sigui que al final, encara que té la decisió de fer-ho o no, al final jo no sé si dintre ell em va dir jo no he volgut rebre'l perquè volia demanar perdó, obligat, perquè no considera que hagi fet res. Llavors és això el que volia dir, que al final la víctima és víctima però per tot arreu, o sigui, això l'acompanyarà sempre. I jo no sé si al final el no perdonar també s'ho emportarà al meu fill, o sigui, al final va ser la seva decisió i li vaig dir que ok, o sigui que em va semblar molt bé, però jo no sé si per dintre ell també tindrà aquesta cosa dintre, o sigui, al final és que no saps... O sigui, és el que se li ha de donar molta importància i ojalà jo aquesta xerrada l'hagués escoltat fa un parell o 3 anys. M'agrada molt. Gràcies. Clar, jo també et dic que no té per què ser alguna cosa que es quedi a mi per sempre. Per una part, perquè al final l'altre nen o nena, no sé qui ha sigut qui l'ha fet el bullying, té una responsabilitat i la persona que ha rebut tot això té el dret a dir si et perdono o no, i si no era el moment, és que no era el moment, perquè potser en aquell moment li hauria fet més mal encara haver de fer això. És com, al final una mica de violència també, forçar-te a tu mateix a perdonar la persona que t'ha fet mal i dius, no, és que no vull. Llavors al final és dir, si en un futur li agradés ell parlar amb la persona aquesta, sempre ho pot fer. O inclús l'agressor podria contactar amb ella i dir, ostres, he estat reflexionant i ara que soc persona més gran, més adulta, reflexionat, t'ho vull dir jo voluntàriament, potser no també pressionat per altres persones perquè també pot haver sigut pressionat i no tant realment que ell volgués el perdó de l'altre. Llavors és com, no té per què carregar amb això, de dir, bueno, cada un responsabilitza del seu procés, ell pot perdonar i no dir-s'ho directament i ell i l'altra persona es pot perdonar a ell mateix per haver fet tot això. Llavors és com, cadascú s'emporta una mica la seva part i si realment es vol parlar d'algun futur es pot fer i no tancar-se a les portes. Sí, no sé. Pensava que es pot perdonar sense tenir aquesta trobada presencial, quan un ja s'ha pogut treballar i reparar tot aquest dany. Doncs moltes gràcies. Jo crec que les vostres aportacions també han enriquit molt la conversa, crec que ha estat molt important. I em quedo una mica amb tres idees, no? que ens posàveu sobre la taula com a camins per entendre i respondre, no? aquesta realitat. Jo crec que molt important, no? La capacitat d'escoltar i de generar espais de confiança i d'escolta, tenir aquesta intencionalitat per fer-hi front, no? Des dels centres educatius, però també des de les famílies, no? De voler realment entendre, i això que deies, no? De potser que el centre diu aquí no passa res, no? Sinó poder realment entendre i preocupar-se pel que passa i poder acollir-ho. I jo crec que també és molt important el que ens plantejava la Fàtima, de dir hi ha vida més enllà, no estem soles i ens en podem sortir més tard o més d'hora, no? Que jo crec que és un missatge superimportant. Sí. Així que moltes gràcies a les dues i gràcies a tothom per haver-hi. A vosaltres.